Veníem d'un mandat de Convergència i Unió que va fer inversions milionàries en les avingudes de luxe, com a Passeig de Gràcia o Diagonal, i es va oblidar completament de Nou Barris i de la majoria de barris de la ciutat de Barcelona. I en aquella Barcelona no ens vam trobar milers de pisos turístics il·legals, empreses que feien frau fiscal, barris oblidats, avingudes de luxe. Hem impulsat un pla de barris amb 150 milions d'euros per invertir en els barris que havien estat abandonats durant els governs de Xavier Trias.